Per a nosaltres, com a Humans Fest, el Festival de Cine i Drets Humans de València, és un plaer col·laborar en unes jornades tan boniques i tan necessàries com Enclave Land Art, perquè ens apropa al territori, perquè ens permet crear sinergies amb l'art contemporani. El cinema, al final, tot toca una miqueta de totes les arts, aleshores poder juntar-nos, fer aquesta col·laboració amb artistes que treballen tant la part visual com la part conceptual és meravellós, és una oportunitat, no? És una oportunitat per a conèixer el territori valencià, per a conèixer a la gent, per a reflexionar amb la gent dels nostres pobles i per apropar el cinema a llocs tan bonics com este. Esta edició parla del moviment des de la part artística, aquesta mirada que té l'art que aborda el moviment des de moltes polisèmies i molts angles, i justament el cine és moviment, o sigui, la paraula cinema ve de la paraula kinesis, que és moviment. Aleshores crec que és ideal poder juntar el cine i un art que mira el moviment, i a més em sembla molt interessant per a un cinema que posa els drets humans en primer plano, perquè el que fa és explicar un món en moviment. Vivim ara mateix en un món en moviment, un món canviant, on cal més que mai poder allunyar-nos del soroll i parar-nos un moment a veure determinats moviments humans que no ens són aliens i que ens interpel·len. I espero que ho haguem pogut fer en estos dies i que la gent de que s'ho hagi disfrutat.